Hey, muy buenas a todos, aquí has tocado en un vídeo no gameplay. Se me fue una mica difícil de show, pero la gente que le agrada y la seva vida social te prohibit ver aquest vídeo. ¿Por qué? Porque el juego que os enseñaré es un juego flash de Francia. Bueno, va a ser un tío de Francia. Aunque como te fiquis a jugar. Es como jugar al World Warcraft. Bueno, potser això potser m'he passat. Bueno, això, que si et fiques a jugar, perdràs tota la vida social, tot, o sigui, tot. Estaràs tot el puto dia en l'ordinador. Potser a alguns els agradarà, però estan tot el puto dia a l'ordinador per fer això. Un joc flash on has de fer clics en una galeta gegant per aconseguir més galetes, o sigui, imagineu quina cosa més tonta, però obsessiu, i compres cursors, bueno, o millores que es fiquen aquí per obtenir galetes automàtiques, que ara, per exemple, faig 0,3 galetes automàtiques per segon. Jo faig una, només una. Sí, el joc és tremendament obsessiu, pitjor que Minecraft. Una iaia! I sí, hi ha coses molt rares. Molt, però quan dic rares, són rares. Vinga, va. Sí, una galeta per segon. Bueno, de millores. Ja està el cursor, que et fa clics automàtics. Estan les àvies o iaies. En què, veus, per exemple, a mi fan 0,5 galetes per segon. Està bé. Estan les granges, que no sé, jo pensava que les galetes es feien, no es treien del terra. Coses rares. Després crec que hi ha la mina, on extreus galetes d'una mina. Mira tu que bé. Després està la fàbrica, crec, on això és més normal, fabriques les galetes. Després està... Què més està? Què més està? Què més està? La taula d'alquimista. Ja us podeu imaginar per què. També hi ha la màquina del temps, per portar les galetes a través del temps. També hi ha... Bueno, a part de les millores d'aquí, que també et donen bastanta cosa. També havíem... Què hi havia? Ah, sí! L'accelerador de partícules on treu on transforma en galetes la matèria fosca. Sí, de la matèria fosca en traiem galetes. I una de les últimes novetats d'aquesta versió, la 1.04, és que la millor millora, o sigui, l'última, es diu Prisma, i és que transforma la llum en galetes. Cágate lorito, eh? O sigui, la llum en galetes. Tinc una màquina que transforma la llum en galetes. En galetes. Aquest tio se li ha anat la olla. O sigui, aquest tio se li ha anat la olla, però és un joc tremendament obsessiu. Què dius tu, mare meva? Gràcies a un amic que em va dir: prova aquest joc, et divertiràs. Que si em divertiré. Cabron, m'has destruït la vida. Vale. No vaig a fer. No vaig a fer res més. He aconseguit uns quants logros. Amb això ja estic satisfet, estic content tot. Què més? Què més? Què més? Què més? Sí, vaig a fer-ho. Vaig a fer, ho faig, ho faig, no ho faig, ho faig, ho faig, jo tanco, sí, ho faig, jo tanco, i ara després us ensenyaré quin és el meu rècord per tornar a començar.